Hola, bon dia. Jo soc Amanda de Bacari i avui faré un monòleg que el títol és Viure entre dos mons. El títol és una metàfora bàsicament que fa referència a totes les persones que som immigrants o som fills d'immigrants, que és el meu cas. Suposo que es podeu imaginar un poc quin és el primer món i quin és el segon. Mirant en una part, podríem mirar al primer món, que seria el món que fa referència a d'on són els teus pares o d'on has nascut tu, que anem a posar l'exemple en tot cas en el meu. Jo he nascut ací, he estat ací durant tota la meva vida, però clar, els meus pares han nascut a Marroc i són del Marroc. I ara arribem en un punt que jo moltes vegades perc la identificació en molts moments de la meva vida. Et pregunten automàticament, hola, presentes una persona nova i et pregunten que d'on eres. I tu dius, per exemple, en el meu cas, soc de Gata de Gorgos, i et diuen, sí, però d'on eres? I tu saps automàticament que t'estan preguntant d'on són els teus pares i d'on és el teu origen, no? I tu dius, clar, els meus pares són del Marroc. I ahir ja t'estan dient com que tu no eres d'ací al 100% i ja estan fent que no sigues de Gata del 100%, encara que jo m'has criat i nascut ací. Ara, la segona part és quan tu te'n vas al lloc d'on són els teus pares. Arribes al Marroc, comences a parlar en ells i, òbviament, com parles tu, per no haver nascut d'ahir, és un poc diferent, no? I et pregunten, d'on eres? I tu, d'ací, perquè, clar, ja has suposat que els teus pares són d'ací, per tant, d'on és el teu origen, tu eres. Doncs no, tampoc eres d'ahir, perquè també diuen, clar, si has nascut allà, t'has criat allà, has estudiat allà, doncs seràs d'allà. Clar, ara ahir arribem en una no identificació. Què soc? D'on he nascut? A on m'he criat? D'on són els meus pares? A on he estat vivint durant tota la meva vida? Clar, això va dirigit un poc a les aparences físiques, també un poc, moltes vegades, a la religió, com vas vestida, la manera que parles, però igualment tots aquests estereotips que creem de les persones jo penso que deurien anar llevant. Ara també ser d'un lloc o d'un altre també fa que les persones la tracten d'una manera o una altra, no? A mi, per exemple, en el meu cas mai m'ha passat, a mi directament, si me parla castellà bé, si me parla valencià bé, però moltes vegades al estar amb els meus pares, exactament amb ma mare, o moltes vegades amb gent que porta el hijab, no sé si sabeu què és, però és el vel, que porten les dones musulmanes, automàticament et parlen en castellà i et parlen d'una manera com si tu no entengués el castellà i automàticament tu pots respondre en valencià, que és el meu cas, però igualment els xinos queden com un poc sorpresos, no? M'està parlant valencià? Això és un poc raro, no? Bueno, i ara seguint, bàsicament totes aquestes coses acaben creant fronteres psicològiques que les persones fan que tracten d'una manera o d'una altra. O també el que sempre he parlat jo amb les meves amigues és el fet de ser, per exemple, d'Occident o d'Orient, moltes vegades tenim els mateixos problemes. Però clar, moltes vegades, per exemple, el masclisme. Jo tinc amigues que el masclisme, quan parlem d'Orient, s'exagera moltíssim. Quan jo penso que existeix el mateix masclisme ací a Occident. Estem parlant de les mateixes coses, però el fet de ser d'Orient o de ser d'Occident fa que les persones ho reben d'una manera o una altra. I clar, així també dona lloc a la xenofòbia, al racisme i a tot el rebuig de persones que no siguin com tu. I també dona a la superioritat que moltes persones tenen davant d'altres. Clar, jo soc d'Occident, doncs soc superior a una persona que és d'Orient, no? Jo soc castellano parlant, soc superior a una persona que parla valencià. Soc tal, doncs soc superior a tal. I tots aquests estereotips es creen bàsicament depenent de la persona de com és. Ara m'agradaria llegir una cita de Youssef Mohamed Oulad que a mi em va agradar moltíssim i té moltíssim que veure amb el que estic parlant. Cuando has llegado aquí como una persona inmigrante, acabas rechazando lo que es tuyo por el racismo, porque constantemente te dicen que los moros son delincuentes, machistas, homófobos y terroristas. Y tú lo que quieres es no parecer un moro, por lo que vas desintegrando tu identidad hasta intentar parecer un español o un blanco más. Bàsicament és això.
tu arribes així com una persona nova, ja sigues de fills d'immigrants o haver vingut d'un altre país, vens a la teva cultura, a la teva religió, a les teves maneres de viure i vens davant d'un món que rebutja tot el que com tu eres, la teva vestimenta, la manera en què parles, el que fas al teu dia a dia i tu bàsicament el que vols és no parecer el que ells diuen. Per tant, tu vas desintegrant la teva identitat. Vas dient, doncs jo ara deixaré de posar-me la camisa d'esta manera, perquè així normalment no s'ho posen a Xina. Moltes dones es lleven al verd perquè es senten incòmodes i per no tindre que viure diàriament moltíssimes coses ruïnes, doncs diuen, doncs me'l lleve. Moltíssims casos. I ara per acabar, això ja ho he dit, i acabem així ja, que a mi, en la meva experiència, haver nascut així, havent criat així a la comunitat valenciana, la veritat és que jo ho he passat prou bé, però clar, jo passar-ho bé no fa que no n'hi hagi gent que ho estigui passant mal, i la veritat és que sí que m'agradaria donar un poc de suport a tota l'educació i a l'educació sense diferències, intentant buscar una igualtat entre totes les persones, sigues de la raça que sigues, tingues la religió que tingues un aspecte físic que tingues, que bàsicament estiguem tots de la mateixa manera educats i que es recolzi aquesta educació. Hasta així tot.